aquí et saltes una setmana de gravar i com qui no vol la cosa han passat 2 mesos o 3, així que tinc moltíssima feina endarrerida i molts llibres dels que us vull parlar. Va, comencem. Vaig continuar després amb La porta de, no sé si ho diré bé, Magda Szabó. Aquesta novel·la és una novel·la semi-autobiogràfica que explica la història de l'Emerence, que és una dona que és contractada per fer feines de casa. L'Emerence acabarà sent l'empleada domèstica d'una escriptora hongaresa de classe mitjana-alta. Malgrat tenir personalitats com molt diferents, s'estableix una relació d'amistat entre les dues dones que durarà ben bé 2 dècades. Aquesta relació en algun moment es veu enfosquida per la negativa de l'Emerence a rebre ajuda de la seva amiga després de patir un accident. Aquest fet farà que la persona que l'ha contractat doncs descobreixi més coses sobre el passat de l'Emerence, que és una dona doncs bastant peculiar. Feia molt de temps que tenia aquesta novel·la a la llista de pendents i és d'aquelles novel·les que vaig trobar en una botiga de llibres de segona mà i en bon estat, en una edició que em va agradar, vaig aprofitar per agafar-la. Puc veure i puc entendre per què és una novel·la que té tan bones crítiques i fins i tot puc arribar a entendre per què agrada a tanta gent. Però jo vaig tenir un problema amb aquesta novel·la, que és el personatge principal, que és l'Emerence. Més enllà de que jo com a lectora no aspiro a que tots els personatges de totes les novel·les que llegeixo em caiguin bé o m'agradin, sí que aspiro a entendre'ls, a poder entendre per què actuen com actuen durant la història. I això no em va passar amb l'Emerence. Se'm va creuar des de bon començament, vaig estar intentant esperar que hi hagués un gir argumental que fes que jo entengués per què aquesta senyora era tan especial. Evidentment, amb coses que s'expliquen que li van passar, doncs puc entendre que va tenir una vida desgraciada, però no vaig acabar de connectar amb ella ni amb la relació que s'estableix entre les dues dones. És una relació que no em crec, no? I no vaig acabar d'entrar-hi en cap moment. No és perquè sigui un tema de que són dues persones de diferent classe social, és un tema simplement d'equilibri. Jo crec que qualsevol relació, i ja no direm d'amistat, està basada en un equilibri i jo trobo que aquesta relació que s'explica aquí és una relació molt desequilibrada i no em va resultar creïble. Li vaig acabar donant 2 estrelles perquè aprecio doncs la qualitat narrativa de la història, però no puc dir que m'agradés ni que la gaudís excessivament. La darrera novel·la que vaig llegir durant el mes de març va ser La paraula per vermell, de John McGregor. Aquesta és la història de com una tragèdia pot afectar de diferents maneres, doncs, no només a les persones que la viuen en primera persona, sinó també doncs, a la gent que tenen més a prop. Enganxats al bell mig d'una tempesta, una expedició a l'Antàrtida han quedat separats tots els integrants i corren diferents sorts. Aleshores, temps després, quan s'està intentant investigar per què va passar aquesta desgràcia, la història avança mostrant doncs, quines han estat les conseqüències per a cadascú dels que van formar part i també les dificultats d'un dels una de les persones supervivents a la tragèdia que com a conseqüència d'aquest esdeveniment pateix una afàsia que és doncs, la pèrdua de memòria, diguéssim, pel que fa a la capacitat de la parla i diguéssim que sent ell el testimoni principal d'aquesta tragèdia té el coneixement del que va passar o de la part que ell coneix que va passar en el seu cap, però no la pot expressar. És una novel·la que em va sorprendre molt per la manera com va trobar l'autor de fer-te arribar a tu aquesta incapacitat de parlar, aquesta incapacitat de comunicar-se i em va agradar molt la reflexió de com un fet puntual en la teva vida pot acabar afectant també no només a tu,
sinó a les persones que tens al voltant i com els hi pot arribar a canviar l'existència. Va ser un mes de març prou bo. Em va agradar molt llegir La paraula per vermell perquè no és una novel·la que jo m'hagués atrevit a llegir espontàniament ni que m'hagués cridat l'atenció mirant llibres a la llibreria o a la biblioteca, però n'havia sentit algunes ressenyes i em vaig decidir llegir-la i estic contenta. També és cert que la lectura de La porta de la Magda Alzabó va ser una decepció molt gran perquè feia molt de temps que la tenia en espera i pensava que m'agradaria més llegint la contra, llegint les opinions de la gent. Era una d'aquelles novel·les de les que no us diré que n'esperava moltíssim. No era d'aquelles que tinguis un hype, que dius, això m'encantarà i tal. No, però sí que pensava doncs, que seria una novel·la que m'agradaria i al final doncs, se'm va fer farragosa. En fi, ho deixo aquí, tinc moltes més coses que explicar-vos, així que a veure si sóc capaç d'anar trobant les estones per seure aquí davant i anar-vos-ho explicant tot plegat. Ens veiem la setmana que ve, espero. Adéu.